en aquests primers 7 mesos del 2016 veiem que hi ha hagut un increment de les persones que s'han dirigit al servei d'emprenedoria demanant informació, per tant hi ha un major interès en aquests últims mesos en aquest servei. També hi ha un increment en els dos casos, i en aquest segon cas també, d'un 20% de les persones que s'han assessorat. Per tant, no només hi ha més interès, sinó que realment la gent acaba concretant més l'ajuda i l'assessorament que es pot donar des del servei. I finalment, el que també encara és més important, és que hi ha un increment també, conseqüència de les dues primeres variables, de les empreses que des d'aquest servei s'ha ajudat a crear, que en aquests moments doncs, són 18 empreses, que ja és més que els darrers 3 anys, i ens sembla doncs, que a final d'any, amb aquest ritme, doncs, serà un any que ens aproximarem segurament doncs, a les empreses que es van crear l'any 12-11 a la ciutat. Empreses, el 56% formen part del sector serveis, un 34% del sector comerç, 5% restauració i un 5% en el camp de la construcció. Potser també és interessant, ho teniu també en la documentació que us hem passat, aquest perfil de l'emprenedor que tenim en aquests mesos. Algunes variables no varien massa, però sí que n'hi ha alguna que ha canviat. Continua sent majoritàriament l'emprenedor que es dirigeix al servei d'emprenedoria doncs una persona que majoritàriament és d'Olot, entre 26 i 45 anys, de formació d'estudis superiors, segons les dades que hem recollit, i l'element innovador respecte als anys anteriors és que la persona que es dirigeix al servei d'emprenedoria en aquests darrers mesos veiem que s'ha incrementat molt les persones que estan treballant i que tot i treballar tenen l'inquietud de muntar algun negoci o alguna iniciativa empresarial. Això varia una mica dels anys anteriors en el que la majoria de persones que es dirigien eren gent que estava a l'atur i que buscava doncs, la creació d'un negoci com una sortida a la seva situació d'aturat i en canvi, com us dic, doncs, com podeu veure, el 54% de la gent que s'ha dirigit a aquest servei d'emprenedoria són gent que està treballant i que pensa, potser per l'experiència doncs, de la pròpia feina, doncs, que pot crear una nova activitat econòmica a la ciutat. Continuarem donant aquest servei durant aquest any i bé, doncs esperem a final d'any que aquestes dades encara siguin més positives i, com deia, s'acostin a les dades d'emprenedoria dels anys abans de la crisi. I sí que és veritat que a partir del 2011 el vam fer més comarcal. Segurament potser trobaríem dades anteriors, però serien només d'Olot i ja va ser el 2011 quan vam crear un únic servei d'emprenedoria a tota la comarca.